després de la presentació de la Laura, jo ja no sé què de dir, però sí que diré que estic molt contenta de ser aquí. Jo sempre em mirava aquestes jornades des de fora, havia vist fins i tot els vídeos, ho havia anat seguint, però enguany ser-hi dintre doncs em fa molta il·lusió. Jo lligo molt amb el que ha dit ella, en el sentit que jo soc professora a la Universitat de Barcelona, del Departament de Filologia Catalana, i per tant tinc alumnes que se'ls suposa, i sí, ho puc garantir, que estan bojos per la lectura, no? I, esclar, viure en un entorn on tothom llegeix molt potser no et fa veure la realitat com és, no? I aquí passa una mica això, no? I lligant amb el que deia Pedrolo, doncs nosaltres som els que llegim, però encara no llegim prou, però es tracta també d'intentar fer que aquest amor i aquesta diversió que ens ha de generar la lectura surti també d'aquest espai i es faci extensiu a la resta del món. Això és el que intentem des de molts àmbits, i per sort tenim avui, i amb la Laura aquí present ho podem constatar, tenim avui molts mitjans, tenim les xarxes, tenim tot el món 2.0 que ens ajuda molt a poder fer arribar la literatura i certes coses a llocs on abans no es podia. Bé, jo sóc aquí, com ha dit la Laura, com a comissària de l'any Pedrolo. La paraula comissària és una paraula que està bé perquè jo que escric novel·la negra i així trobo que és el colmo. Vull dir, clar, algú que fa novel·la negra, que estudia la novel·la negra, que de cop i volta la facin comissària, vull dir, jo ja no puc esperar més en aquesta vida, ja ho tinc tot. Però ser comissària d'un autor com Manuel de Pedrolo, i ara ja parlant seriosament, és una gran responsabilitat, molt gran, perquè estem parlant d'un dels autors més importants, més prolífics, amb una obra més extensa, amb una obra més sui generis, més personal, més experimental de tot el segle XX en català i sobretot de la segona meitat del segle XX. Però sobretot és un personatge que ha estat mediatitzat per moltes qüestions diferents i que no ha tingut una recepció mai, ni des del punt de vista de l'estudi, ni des del punt de vista de la lectura, com hauria de ser, no? En part pel país que tenim, però no només per això, per molts altres motius, alguns purament literaris o purament de la societat en la qual vivim. Jo volia començar preguntant-vos, quants de vosaltres heu llegit el Mecanoscrit? Bé, la mitjana ja és aquesta, però quants de vosaltres heu llegit una altra obra de Pedrolo? Els més grans. Bé, és que la Carme aixeca el dit també. Bé, només faltaria. No. Bé, els més grans. O sigui, que això es compleix i, per tant, la meva raó de ser aquí avui està molt, molt justificada. Jo intentaré explicar-vos qui era Pedrolo. No tinc molt temps, perquè jo quan parlo de Pedrolo parlaria sine die, és a dir, m'han d'anar aturant perquè és com, vull dir, tinc hores per anar xerrant, sobretot perquè el personatge s'ho val, evidentment, no perquè jo sigui que també, però intentaré ser succinta per tocar tot allò que ens interessa de Pedrolo. Pedrolo era un home, va néixer l'1 d'abril del 1918 en un petit castell, un llogarret de la Segarra, l'Aranyó, però la seva família vivia a Tàrrega i ell va passar la infantesa a Tàrrega. La seva família era de la petita noblesa rural, per dir-ho d'alguna manera, per això de Pedrolo. La seva mare es deia Sánchez de Molina, és a dir, que ella es deia Manuel de Pedrolo i Sánchez de Molina. Aquests des dels cognoms li molestaven una mica, es va deixar només el primer, però amb el temps es va canviar el segon i el coneixem bàsicament per Manuel Pedrolo, de Pedrolo i Molina. Amb això vull dir que ell era un home que es va desmarcar d'aquestes qüestions, que més aviat li van fer nosa, i que va ser un home que es distingeix al llarg de tota la seva vida per tenir un pensament molt clar, irreductible i molt honest. Ell era un home que defensava la lluita de classes, un home d'esquerres, convençut. Ell es definia com un marxista heterodox, que això vol dir que d'alguna manera les idees de Marx li semblaven bé, però alhora era capaç de dialècticament posar-les en qüestió també quan convenia, és a dir, d'anar un pas més enllà, i em sembla que això és interessant, no? No caure en un dogmatisme excessiu. Ara, el que sí era dogmàtic, si és que ho volem dir així, des del punt de vista del seu catalanisme a prova de bomba. Ell era un home independentista quan ningú no ho deia, un home que coneixia i havia treballat i estudiat molt les religions, havia llegit molt i, per tant, quan també es manifestava ateu, també ho deia des del convenciment de la coneixença, no ho deia gratuïtament. Era un home que no suportava les armes, no suportava els exèrcits,
és a dir, antimilitarista convençut. I bueno, amb això, només diem-vos això, ja us podeu imaginar quin tipus de persona era. Però sobretot el que era Pedrolo és una cosa que costa molt de trobar, no només amb els escriptors, que costa molt de trobar socialment. I és que era un home que era honest, honest a carta cabal. Ell no es deixava mai, mai subornar per res. Ara amb la Bel Savalla, una periodista que ha publicat una seva biografia molt divulgativa i que recomano molt pels joves també, perquè val molt la pena, és molt entenedora i no es fa gens feixuga, l'ha titulat La llibertat insubornable. I per tant, d'alguna manera, és un dels seus trets que el caracteritzen com a persona i alhora com a escriptor. És molt difícil destriar el Pedrolo escriptor del Pedrolo persona, del Pedrolo ideològic, perquè ell confessa, i ho va, com us dic, vull dir, no va renunciar mai a les seves idees i per tant això li va durar tota la vida, ell confessa que entén la literatura com un servei al país. Penseu, sobretot els més joves que no ho heu viscut, penseu que durant la dictadura la nostra llengua, la nostra literatura, ja ho sabeu, això sí que ho sabeu, estava absolutament prohibida, anorreada, no es podia publicar res, coses esparses i sense cap suc. Vull dir, tot el franquisme això va durar, la llengua prohibida, la llengua malmesa, la literatura malmesa, la cultura amagada. I aleshores això va en el tardofranquisme, cap als anys 60 va començar a apuntar una mica, que és quan es va poder fundar Edició 62 i es va poder començar a publicar algunes coses en català, sempre passant per una censura enorme, una censura fèrria, que fins fa poc segurament molts de vosaltres, els joves, no sabíeu ni què podia ser la censura. Crec que ara, amb el que està passant, veient el que li ha passat al Baltón i el que li passa a certa gent, potser ara us feu una idea només aproximada del que podia ser allò. La qüestió és que cada escriptor, cadascú que feia una creació, la que fos, l'havia de presentar oficialment a la censura per poder ser publicada. I això volia dir que els censors, que eren, clar, del règim franquista i, a més, molt, molt conservadors i bueno, gens progressistes, com us podeu imaginar, doncs ratllaven la meitat del que els escriptors escrivien, prohibien les obres, deien, triaven, aquesta és publicable, aquesta no ho és. I Pedrolo, ateses totes les característiques que us he dit abans, va patir com ningú aquesta censura del règim. La va patir com ningú per diversos motius. Un, perquè aquesta idea de fer un servei al país que ell volia fer implicava escriure certes coses que molestaven molt al règim. Obrir les finestres, dir veritats, deixar-les escrites, contribuir a l'alliberament de la nostra cultura. Això, és clar, quan ho rebien els censors, la meitat d'això anava fora. Moltes obres prohibides que ell no va poder publicar durant molt temps. Però no només per això, no només va patir la censura per això, sinó també perquè ell escrivia des de la llibertat quan a temes diversos. Ell era un home molt avançat a la seva època, un home que en aquest afany de fer un servei al país es va decidir o va decidir que ell seria l'escriptor de la totalitat. Quan dic això sembla una mica com prepotent, l'escriptor de la totalitat, perquè ningú no ho pot escriure tot i que ell s'hi va aproximar molt. Però l'escriptor de la totalitat volia dir que ell creia fermament que la nostra literatura estava tan mancada de tot que necessitava oferir-li qualsevol cosa que un lector en llengua catalana pogués voler llegir. Poesia, teatre, tots els gèneres literaris, contes, absolutament de tot. No ho he dit abans, aprofito per dir-ho en aquest moment, Pedrolo, del qual coneixeu bàsicament el manuscrit i quatre coses més, va escriure més de 120 obres. 16 poemaris, 18 obres de teatre, 70 i escaig novel·les, més de 300 contes, va fer un dietari molt, molt bonic cap al final de la seva vida, un munt d'articles a la premsa que eren demolidors, incendiaris, sobretot els de l'avui, a l'última època de la seva vida. Va fer, bueno, també hi ha escrits entrevistes, tenim els seus epistolaris, va ser traductor. La seva tasca com a traductor és molt important perquè va fer arribar al país gran part de la literatura que en aquell moment era la literatura més moderna o alguna que ens havien perdut per les prohibicions franquistes, els primers llibres de Faulkner, els primers llibres de Dos Passos, els primers llibres de Hemingway, els primers llibres de Steinbeck, parlem d'aquest nivell,
o llibres d'autors europeus com Friedrich Dürer, Matt, com Simenon, llibres dels grans autors de novel·la negra com Dashiell Hammett, Raymond Chandler, la Margaret Mead, és a dir, tot això i molt més, la llista és immensa i la podeu trobar a la pàgina del Centenari, ens ho va fer arribar amb traduccions Pedrolo. I a més va treballar els diversos gèneres literaris, la ciència-ficció, el negre, el gènere eròtic i tal. Bé, reprenc el discurs, això ha estat un incís per que sapigueu la dimensió. Jo us deia que no només la censura l'afectava pel tema independentista, pel tema ideològic, pel tema militant políticament, sinó també l'afectava perquè ell, en aquesta voluntat d'escriure des de la llibertat i d'escriure de tot, escrivia de tot. Les seves novel·les tenen un component eròtic molt important. Ell parla de sexe sense embuts, parla de sexe sense embuts amb el convenciment de voler fer arribar a tothom que el sexe és una cosa normal a la vida i a la societat i que per tant se'n pot parlar literàriament com hem de poder parlar de tot. No? A més era un home que va tocar tots els tabús de l'època. Ell va escriure sovint, en les seves novel·les apareixen personatges homosexuals, és bastant evident, bastant freqüent, però ell va escriure una novel·la sobre el tema, no en va tenir prou amb anar-los colant a les novel·les, va escriure una novel·la sobre el tema que era Un amor fora ciutat, que és una novel·la pel qual el van encausar, el van jutjar, al final el van absoldre, diguéssim que van arxivar el cas, però que es va segrestar l'edició, cosa que, com sempre, els polítics s'equivoquen sempre, perquè allò que prohibeixen més i que segresten és allò que té més èxit i tothom ho compra. No? És a dir, va segrestar l'edició, però al cap d'unes hores ja tots els llibres estaven venuts. Aquest Amor fora ciutat, que és una novel·la que crec que no ha envellit del tot bé, perquè tracta l'homosexualitat des d'unes premisses que avui en dia ja hem superat, però era molt agosarada en el seu moment. No? Ell parla de relacions sexuals estranyes, parla de l'incest. El mateix Mecanoscrit és un llibre transgressor, perquè ens està parlant, és un al·legat contra el racisme, evidentment, en dir que és un nen negre. Està posant a la dona al bell mig de la recuperació i la renaixença de tota la civilització, de tota la humanitat. No? També parla d'alguna manera de l'incest, perquè és evident que l'Alba no pot fer renéixer la humanitat si no té relacions sexuals i fills amb els seus propis fills. No? Bueno, doncs, tot això passava molt i tot això feia que les novel·les de Pedrolo fossin censurades enormement i molt prohibides. Però no només això, sinó que ell, en aquest afany, que repeteixo, guiava tota la seva actuació com a escriptor, en aquest afany d'explicar tot el que passava al país i de deixar una empremta respecte a la nostra situació i a la injustícia que vivíem, doncs Pedrolo escrivia obres que sabia que no podria publicar en el moment. Jo com a escriptora us puc garantir que això és un servei com la copa d'un pi, dient-ho d'una manera molt, molt clara i molt planera. Perquè quan tu escrius, i per molt que escrius per necessitat, perquè sense escriure no pots respirar, tot el que vulgueu, però també estàs pensant que tens ganes que allò que escrius ho llegeixi algú, no ens enganyem. Vull dir, que té ego també el tenim els escriptors. Doncs Pedrolo va escriure moltes obres sabent que en aquell moment ni de bon tros podria publicar-les. Us posaré un exemple perquè la casuística és llarga, però no tenim tot el temps del món. Però, per exemple, una tetralogia, la tetralogia de la Terra Prohibida, que com el nom indica són quatre novel·les, quatre novel·lons molt importants, jo diria que de la seva obra més ambiciosa i de la seva obra major, doncs els va escriure l'any 57, en ple franquisme, i són, bueno, un al·legat a favor de la llibertat, una explicació de com es vivia la postguerra, una explicació de les tortures del règim envers la gent que havia lluitat pels republicans abans, una explicació també molt dialèctica, és a dir, quan dic dialèctica vull dir que ell posava en tela de judici moltes coses, es plantejava moltes coses també respecte al passat i allò que havien fet doncs, les brigades republicanes bueno, ell sempre tenia el debat damunt la taula. No? Doncs aquestes quatre obres, quatre novel·lons enormes, els va escriure el 57 i com que sabia que allò no podia presentar perquè el ficarien a la garjola segur, ho va guardar amagat sota un esglaó de la seva casa de Tàrrega, sota un graó de fusta a l'esquerra de la casa. Ho va tenir amagat 20 anys. Algú va escriure, Pedrolo va escriure quatre obres magnes i com aquestes moltes més, sabent que de moment les havia d'amagar i que ningú
les llegiria, que ningú en gaudiria. Per tant, aquest ego d'escriptor se'n va a Norris en benefici de la seva idea de servir al país, de transcendir. Aquestes novel·les al final es van poder publicar el 77, van passar una mica sense pena ni glòria, perquè clar, el decalatge temporal feia que l'interès que tenien a l'any 57 ja no fos exactament el mateix interès que tenien l'any 77, però tot i això, bueno, són novel·les molt importants i ara tenim la sort que s'han publicat, l'editorial Coma Negra les ha publicat amb dos volums, dues novel·les al primer volum, dues novel·les al segon, i són molt recomanables, però potser no és, jo ja us diré títols ara a tot el jovent, us diré títols que crec que són més importants ara, que us tinc, vull dir, més adequats per vosaltres en aquests moments, però vull comentar que existeix això. No? Bé, enmig de tota aquesta circumstància, aquest decalatge entre el moment de l'escriptura de les obres i el moment de la publicació també fa que des del punt de vista dels estudis, dels estudiosos, estudiar l'obra de Pedrolos sigui conflictiu, sigui difícil, perquè durant molt temps, ara ja no, perquè ara ja està tot classificat, diguéssim, sabem les èpoques en què es va escriure tot, però que hi hagi aquest un cert embolic en el sentit que en el seu moment costava molt d'estudiar per ordre tot allò que ell havia escrit. Com us he dit, Pedrolo va ser traductor i va dirigir durant 7 anys, des de l'any 63 a l'any 70, la col·lecció La cua de palla, que els més grans tots sabem com eren els llibres, però els més joves no sé si us podeu mirar per internet, són uns llibres grocs amb portada groga, eren molt significatius, amb uns dibuixos del Jordi Fornes molt, molt, molt bonics, i eren novel·la negra pura, i eren llibres molt primets, unes edicions econòmiques de quiosc, amb la idea de fer, vull dir, d'obrir aquest ventall de possibilitats al lector en llengua catalana, que al lector en llengua catalana que li agradaven les novel·les de misteri, d'intriga, de crims o del que fos, doncs també les pogués llegir en la llengua pròpia. Una de les feines de Pedrolo durant tota la seva vida va ser intentar que els companys de professió fessin coses. Ell deia, si ens falta novel·la negra, hem de trobar gent, autors catalans, que escriguin novel·la negra. Si ens falta novel·la eròtica, hem de trobar, que també en va fer, hem de trobar autors que facin novel·la eròtica. Si ens falta ciència-ficció, hem de trobar autors que facin ciència-ficció. I ell va predicar amb l'exemple de tot això. I es va dedicar a fer-ho al marge de totes les seves altres activitats i totes les seves altres novel·les i tota la seva altra dedicació. Pedrolo era un personatge, que això ho he de dir perquè entengueu per què no és tan conegut com es mereix. Pedro era un personatge que, per tot el que he explicat, era molt incòmode. Pel règim, és evident. Clar, un senyor que els hi està tocant els nassos i dient les veritats com a catedrals, doncs és molt incòmode. Però també era un personatge incòmode, i ho va ser després, durant la transició, durant l'època del pujolisme, que es va allargar tants anys en aquest país, perquè ell creia que l'autonomia, que això que vam aconseguir a Catalunya amb molta suor, i que ara no sabem si ho vam aconseguir mai, però bé, deixem-ho així, amb moltes cometes, que era allò de la reivindicació de llibertat, amnistia, estatut d'autonomia, que podeu veure en molts vídeos, manifestacions multitudinàries durant anys, doncs Pedrolo pensava que això només havia de ser un camí de pas, que no podia ser la solució definitiva per al país. Ell sempre va ser independentista, però ho va dir en moments en què ningú no ho deia. Si algú ho pensava o ho sentia, no ho deia. Però la gran majoria de gent no estava en aquest punt. La gran majoria de gent en aquells moments confiava que després d'una època tan, tan, tan fosca, durant tants anys de foscor franquista, doncs, que amb una autonomia ja aconseguíssim d'alguna manera una certa llibertat, aconseguíssim posar en marxa la cultura, etc, etc. Clar, ell va ser molt crític amb els pujolistes, amb les classes benestants, amb la burgesia del moment, i això també va molestar molt en el seu moment. Però també va ser un personatge incòmode culturalment parlant, per tot això que us he dit, perquè ell defensava la cultura popular, entenent, jo dic popular en el bon sentit de la paraula, però quan alguns deien popular des d'un punt de vista pejoratiu, com si la cultura popular fos una cultura de segona categoria, una cultura menor, és a dir, considerant el terme, la paraula popular, com una paraula negativa.
Quan Pedrolo deia, jo vull que hi hagi de tot i que qualsevol lector pugui llegir de tot, xocava frontalment amb uns certs sectors de la intel·lectualitat del moment que creien que prestigiar la literatura en llengua catalana era fer només literatura culta. Que és clar que ens feia falta i ens fa falta, sempre ens n'ha fet. Jo soc professora a la universitat i crec molt en la literatura culta, però també penso que la cultura més assequible, la cultura que arriba a més gent, és absolutament necessària. En aquests moments de ja la postmodernitat, em sembla que la democratització de la cultura i de la literatura ja és una cosa que no podem posar en tela de judici. Bueno, doncs ell també era incòmode per tot això. No feia capelletes, no es casava amb ningú, no feia la gara-gara a ningú, era insubornable, era un home, a més d'alternar molt poc, és clar, tampoc podia fer-ho, perquè si va escriure tot allò que va escriure, en algun moment ho havia d'escriure, vull dir, estava moltes hores treballant, després ell no tenia gaire salut, era un home una mica trist, amb una certa tendència a la depressió, tenia un problema de les vèrtebres, una espondiloartrosi anquilosant, que és una inflamació de les vèrtebres que se't van quedant com rígides, per dir-ho d'alguna manera, i aleshores això no té cura, i això encara existeix, és un mal que no té cura, i l'única recomanació era que caminés molt. I aleshores ell tenia, bueno, va tenir una rutina molt marcada, es llevava a les 10, se n'anava a caminar 3 hores, caminava molt per tota la ciutat, però sobretot freqüentava absolutament les llibreries de vell i comprava llibres sense parar, els diumenges anava al mercat de Sant Antoni, als llibreters de vell, que tothom sabia que si volien veure Pedrolo podien anar allà i veure'l. I bueno, d'alguna manera, quan acabava això, arribava a casa, dinava i ja es posava a treballar sense parar. Es tancava al seu despatxet de 2 del migdia més o menys fins a les 2 de la matinada o l'hora que fos i allà feia tot el que havia de fer. El carrer Calvet número 9, que és on va viure més de 40 anys, si anem allà i mirem la façana, podrem dir, ostres, aquí dintre s'ha escrit la meitat de la literatura catalana de la segona meitat del 20. O sigui, centenars de ratlles i de línies i de folis s'han escrit aquí dintre d'aquesta escala. No? Vull dir, que era un treballador nat. Clar, això també feia que no freqüentés gaire gent ni res d'això. No es casava amb ningú. Interessa que jo us digui, no sé com anem de temps, m'avisarà. Però interessa, sí, bueno, és que ja us he dit que quan parlo. Bueno, abans de dir-vos títols que crec que us poden interessar, també volia remarcar, ho he dit abans, però volia remarcar la dimensió del Pedrolo poeta, del Pedrolo dramaturg, del Pedrolo dietarista, del Pedrolo articulista, etc. És a dir, Pedrolo escriu poesia i escriu teatre, sobretot al principi de la seva trajectòria com a escriptor, perquè ell hi creu en la poesia, ell és un gran lector. Pedrolo era un jove lector com vosaltres, perquè ell no va anar a l'escola a Tàrrega fins als 8 anys. I en aquells 8 anys, fins que al final van a l'escola, això eren coses dels pobles en aquells moments, de la gente bien, m'he dit, coses bastant difícils d'entendre avui en dia, però Pedrolo es va criar a casa seva llegint com un boig la biblioteca del seu avi i del seu pare, que tenien a Tàrrega. El seu pare era advocat, era membre d'Acció Catalana i tenien, i encara hi és, una biblioteca espectacular. Doncs Pedrolo es va criar llegint moltíssim. No? I aleshores ell llegia poesia també i llegia teatre i ell estava amarat, havia llegit molt els existencialistes francesos i d'alguna manera en aquells moments estava amarat de la idea existencialista que recorre sempre tota la seva obra, però en els seus moments inicials de manera molt forta, perquè també era el que imparava l'Europa del moment. No? I aleshores ell escriu teatre que li van dir a alguns crítics en alguns llocs com a teatre de l'absurd. Ell no hi acaba d'estar d'acord, ell diu que és més un teatre existencial. Bueno, jo crec que es troba a cavall entre les dues coses, sí que com a teatre de l'absurd, si és que volem equiparar-lo, per exemple, al teatre de Ionesco, crec que no s'assembla, però en canvi s'assembla més a tot Esperangudot de Beckett, bueno, un teatre d'aquestes característiques. No m'estendré més, però tant pel que fa la poesia com pel que fa el teatre, ell se n'adona que no té el ressò que ell voldria. Una de les qüestions que preocupa sempre molt Pedrolo és aquesta idea de la perdurabilitat.
però no des d'una posició, crec jo, d'un ego molt marcat de oh, jo vull quedar per la posteritat, sinó del sofriment intern, des del punt de vista d'un debat existencial intern, de què som els homes, no? Al fi, les grans preguntes, no? Què som els homes, què fem al món? I som un dia i l'endemà deixem de ser-hi, i desapareixem, i tot el que hàgim fet o no fet mai més existirà. Vull dir, aquesta idea tan que genera tanta irrealitat, tanta sensació d'irrealitat, de dir avui hi som i demà no hi som. I això a ell el preocupava molt, i de fet els seus primers llibres de poemes es titulaven Ésser en el món i ésser en la mort. És a dir, és un home que la mort la tracta molt en les seves novel·les. Al final, Pedrolo tracta tots els temes principals que tracten els clàssics. Al final, Pedrolo és autènticament un clàssic modern perquè la seva obra és absolutament reivindicable des d'avui i ens continua commovent, ens continua agradant, ens continua generant vinculacions, continua apel·lant a totes les nostres pulsions més ancestrals i més humanes de tota la vida, i per tant, en realitat, Pedrolo és un clàssic, no? Unes obres ho vehiculen més que unes altres, però Pedrolo és un clàssic. I aleshores ell deixa d'escriure la poesia i el teatre, on escriu cada vegada menys, precisament perquè se n'adona que no arriba a tot el gruix de gent que ell voldria arribar. I és quan decideix, sobretot, escriure narrativa. En el fons ell es defineix com un narrador i se n'adona que la narrativa és el que li permet arribar a més gent, però també en l'àmbit i en els gèneres on ell se sent també més còmode i més expansiu, no? Ell sempre concep la literatura com una experimentació que ha de tenir una finalitat transformadora. Pedrolo no és mai banal, mai. Encara que escrigui coses que semblin senzilles o que siguin més properes o que no us sé posar un exemple, però el mateix manuscrit que continua funcionant i les noves generacions el continuen llegint i pel que a mi em diuen que se m'acosten a tots els actes que faig, els continua agradant. Suposo que serà cert, no? Però escrigui el que escrigui, Pedrolo mai no és banal. Joan Sales, un dels editors més importants de l'època, que era l'editor de la Rodoreda i etc., Joan Sales li va demanar llibres a Pedrolo i li va dir, home, et voldria publicar alguna cosa, envia'm un parell o tres de novel·les. I Pedrolo li va enviar. I en Sales li va posar moltes pegues perquè va dir, ni a mi ni al meu lector expert, que era la seva dona, no, està bé, no passa res, era la seva dona, doncs no ens agraden aquestes novel·les. I no ens agraden perquè són massa profundes, massa enterbolides, poc comercials, per dir-ho d'una manera entenedora. I ell va dir, jo no escric literatura comercial, jo no escric coses trivials i que sense suc ni bruc. Vull dir, jo escric el que penso que pot dir coses. I jo no canviaré per fer més portables, més assequibles aquestes obres, no començaré a treure coses que per mi són el suc de l'obra, que és allò fonamental, no? Una mica perquè entengueu de què anava el personatge. Per tant, ara us recomanaré una sèrie d'obres que crec que per als lectors joves són les més assequibles a partir d'aquests primers moments, atès que sou grans lectors, també per un motiu molt clar, i és que són obres que s'estan reeditant en aquests moments. Clar, perquè un dels problemes de Pedrolo era trobar els llibres. La seva filla sempre diu, anava jo a fer una xerrada en un lloc i defensava la figura del pare i donava títols i la gent em deia, al cap d'uns dies m'escrivien, escolta'm, sí, val, ens has engrescat molt, però hem anat a la llibreria i no hem trobat res d'això. Això és una de les coses que preocupaven molt i que jo sempre faig notar, la Laura ja ho sap, sempre faig notar a totes les trobades. Però a mi em fa molt feliç que en aquest any Pedrolo, o sigui, gràcies a l'any Pedrolo, una de les coses que estiguin succeint és que acabarem l'any amb gairebé 30 edicions, 30 reedicions de textos de Pedrolo, no? Sí que hi haurà grans mancances perquè del teatre no s'està fent gaire res, que això no vol dir que no es faci, perquè l'any Pedrolo no s'acaba el 31 de desembre, no? Ara només estem posant la llavor. Jo considero que el que estem fent és posar la llavor, però novel·les se n'estan reeditant moltes, també s'estan escrivint o ja s'han publicat 5 o 6 o 7 llibres al voltant de la figura de Pedrolo. Estudis diferents, biografies, aproximacions, manuals divulgatius, un llibre d'informes que estem acabant ara que parla dels informes de lectura que feia Pedrolo, que són molt divertits, molt interessants. Bé, tot això afavoreix que jo els títols que us digui ara els pugueu trobar. Jo crec que
com a lectors joves, podeu llegir alguna de les obres de teatre de Pedrolo. Ja sé que el teatre de Pedrolo, els meus estudis principals de doctorat i de la tesi són sobre el teatre no està pensat per ser llegit. És així, el teatre està pensat per veure'l representat. El teatre és l'art, el gènere literari més multidisciplinar que tenim i a més representa que cada muntatge és una versió diferent que està filtrada per la visió del director, que està filtrada pel paper dels actors, per l'escenografia, és a dir, que està vinculada a molts factors diferents. Però crec que tot i així, les obres de Pedrolo són molt llegidores. I aleshores jo us diria que podeu llegir Kruma i Homes i No. Kruma i Homes i No, hi ha una edició que no és nova, però que encara es troba, que va junta, i després em sembla que hi ha dues edicions separades. Això encara es troba per internet segur, amb llibreries de vell, però crec que encara es pot anar trobant. I si no, les biblioteques. Però jo crec que com que són obres de teatre breus, clar, obres de teatre amb poques acotacions, les justes, les necessàries, ens aproxima aquesta idea d'un Pedrolo molt existencialista, d'un Pedrolo que es planteja des del diàleg qüestions fonamentals de l'ésser humà, però sobretot són dues obres que crec que són de molta actualitat ara perquè parlen bàsicament de la llibertat. Parlen de tots els condicionants als quals estem subjectes com a éssers humans en aquesta societat que ens castra, que ens obliga a fer coses que no volem, que ens roba la llibertat, que ens roba la capacitat d'expressió, que ens fa infeliços, i on hi ha un guardià que és no, això que es diu homes i no, aquest no és un no en majúscula, que és el nom d'un personatge, que és aquest guardià indesitjable que té a la seva mà la nostra llibertat. I crec que amb la situació que estem vivint avui en dia us serà molt fàcil, si sou lectors, bons lectors, us serà molt fàcil d'entendre aquesta obra. Després crec que el Pedrolo de gènere, encara que sigui com un tòpic de dir, però crec que... Perdoneu. És que tinc el coll. L'al·lèrgia em mata. Doncs el Pedrolo de gènere és el Pedrolo que el lector jove pot gaudir més. I és com un punt de partida per ficar-se en l'univers Pedrolo i continuar més endavant amb altres coses. Aleshores, per sort, quan dic Pedrolo de gènere, parlo sobretot del Pedrolo de la novel·la negra i del Pedrolo de la ciència-ficció, doncs tenim la sort que aquestes novel·les, tant les negres com bona part de les de ciència-ficció, sí que són trobables o que s'estan reeditant i que, per tant, es poden comprar amb facilitat i, a més, amb edicions llegidores, llegíboles, com deia, llegíboles, perquè, esclar, vull dir, la cua de palla, per exemple, eren unes edicions amb una lletra minúscula que t'hi deixaves els ulls i que no resulta plaent de llegir, no ens enganyem. Allò del plaer i de la diversió que parlava la Laura, també la forma també ajuda al plaer i a la diversió, amb lletres que es puguin llegir. Doncs, per exemple, les 5 novel·les negres bàsiques de Pedrolo, les més canòniques, hi ha una que és Mossegar-se la cua, que és la darrera, que aquesta no s'ha fet una edició nova, però es troba. O sigui que Mossegar-se la cua la podeu llegir. És una novel·la sobre una investigació criminal, però no hi ha policies. A les novel·les de Pedrolo mai no surten els policies, o en tot cas, si surten, són tangencialment, però no són els protagonistes, no són novel·les policiaques a l'estil de les sèries que tots veiem avui en dia. No, perquè ell no hi creia gaire amb la policia, com us podeu imaginar. No eren de la seva... No eren gaire sant de la seva devoció i perquè, a més, li interessava altres coses. Li interessaven altres coses perquè Pedrolo utilitza els gèneres com un pretext. No només Pedrolo. Jo crec que els gèneres, molts dels que escrivim, els utilitzem com un pretext, com una via, com un sistema, com una excusa per poder dir coses des de posicions que fora del gènere no són tan fàcils d'afrontar i no són tan fàcils de dir. Però bueno, aquesta de Mossegar-se la cua està molt bé i a més, no sé si sabeu que Pedrolo va ser detectiu privat. Pedrolo va treballar molt temps en una agència d'investigació que es deia Béjar Investigación Privada
i feia de detectiu, el que passa és que no us imagineu els detectius de la tele, perquè els delictes de sang els detectius no els poden investigar a Europa i tampoc no us penseu que als Estats Units. I ella es dedicava sobretot a fraus a les asseguradores, a adulteris, a fer informes comercials, informes per a les empreses quan volien contractar algú per assegurar-se que aquest algú no fos un rojo peligroso, coses d'aquestes. Però bueno, vulguis que no, el procediment i la manera de fer de l'agència ell les tenia de primera mà, les va adquirir, i a mossegar-se la cua crec que les posa al servei de la novel·la. Les altres quatre novel·les negres de Pedrolo crec que us poden agradar totes molt. Ara ha sortit una edició òmnibus, és a dir, una edició que és una trilogia, que tinc l'honor que es digui A l'ombra del crim, com el meu blog, i que el pròleg és meu, un pròleg que s'ha de llegir, s'ha de llegir. No, perquè vaig a les reunions i els adults, ja no els joves, em diuen: ostres, però jo el pròleg no el llegeixo, o el llegeixo al final. Dic, escolta, si jo hagués volgut que el llegissis al final seria un epíleg. Si jo m'he matat fent el pròleg és perquè el llegiu abans. No faig spoilers, no dic coses que no he de dir, però us ajudo en la lectura. Faig broma, però això val no només per aquest llibre, sinó és una recomanació que us faig sempre. 15 minuts. Encara bé. Doncs és una recomanació que us faig sempre. Ara m'ha sortit la profa, però crec que sí. I els adults, que no llegiu els pròlegs, també us ho dic. Bé, doncs aquesta edició Òmnibus té tres novel·les negres de Pedrolo. Una és Doble o res, que ara us explicaré la seva casuística, que em fa gràcia explicar-vos-la. La segona és L'inspector Fatart, que vam fer una lectura compartida, el que llegeixes al mes de febrer, gener i febrer, que vam gaudir molt i que a mi m'encanta. És una novel·la que em sembla una petita joia, és molt breu, a mi m'agrada molt perquè crec que reflecteix clarament la misèria de la Barcelona de l'època, els problemes de les classes treballadores, la rutina de la vida diària, el viure sense esperances i sense futur d'aquella Catalunya i d'aquella Espanya d'aquells moments, no? L'inspector Fatart està molt bé, però hi ha un cas criminal i hi ha intriga, vull dir que no, una cosa no treu l'altra, és intrigant. I l'altra és Joc Brut, que Joc Brut és la seva novel·la més coneguda, negra, i que aquesta sí que és sexe, fem fatal, inducció a l'assassinat, dones dolentes. Només cal dir que comença amb una frase lapidària que crec que és de manual: si no hagués estat per aquelles cames, no hauria passat res. Quines cames deuen ser aquestes que ens porten al final al crim? Vull dir que és una novel·la que està molt bé. Jo crec que aquesta edició, amb aquestes tres novel·les, pot agradar molt a tot tipus de lectors. Us deia que us diria una mica la casuística de Doble o res, perquè crec que us pot informar de tot això que dèiem de la censura i del decalatge i de la complicació en treballar l'obra de Pedrolo. Aquesta obra, que es diu Doble o res, primer es deia Acte de violència. I Pedrolo la va escriure l'any 50. És a dir, és una de les seves primeres novel·les i, a més, podem dir que és la primera novel·la negra moderna en llengua catalana, però no ha passat així a la posteritat, perquè ell la va presentar a la censura i va quedar morta en un calaix, com si no existís. Fins al punt que ell, bueno, res, o sigui, ja va contar que no la podria publicar mai. És una novel·la que parla de sexe, relacions sexuals estranyes, una certa violència sexual que avui en dia seria molt interessant de resseguir amb un professor potser que guiés els alumnes, però molt interessant de resseguir la relació que s'estableix entre la parella de protagonistes, entre l'home i la dona, no? Una relació tòxica i complicada. Bé, doncs aquesta novel·la, clar, no va passar la censura, es va quedar allà. Acte de violència, es deia. Van passar la friolera de la fredolica. Acabo d'inventar una paraula. No, la paraula fredolica ja existia, però d'un altre context. Ara jo la he renovat. Doncs van passar 47 anys. I aquesta novel·la no es va descobrir fins l'any 97. Pedrolo havia mort l'any 90, el 26 de juny del 90. És a dir, no la va veure mai publicada. I aquesta novel·la es deia Acte de violència, però entremig de tot això, la vida de Pedrolo tan llarga, en va escriure una altra, enmig de la vida,
que també té una casuística complexa que ara no explicaré perquè els 15 minuts s'esgoten, que també es va acabar dient acte de violència. Per tant, quan va sortir aquesta a la llum i es van decidir a publicar-la, Pedro lo mort, l'editorial li va canviar el nom i li va posar doble o res. I penso, personalment, que li queda més bé doble o res que acte de violència. Que acte de violència queda molt millor per l'altre, que és molt recomanable i que també tinc a la llista per recomanar-vos de llegir, acte de violència. Bé, doncs aquestes tres novel·les negres les podeu llegir. Després, l'editorial Al Revés ha publicat una altra novel·la negra que es titula, negra d'allò, que està en el camí del negre, que es titula Algú que no hi havia de ser, que crec que també és molt, molt llegidora, vull dir, és molt, molt agradable de llegir per tots vosaltres. I la primera que va escriure després de Doble o Res, l'ha publicat l'editorial Pagès, que és Es vessa una sang fàcil. Per tant, teniu totes les novel·les negres de Pedrolo a la vostra disposició a qualsevol llibreria. I a un preu assequible, perquè totes les editorials són econòmiques, i a sobre, aquesta que us dic, de 62 de les 3, és un preu molt econòmic i tens 3 novel·les. No? Després, jo diria que una altra part del que podeu llegir és, evidentment, la ciència-ficció. És una ciència-ficció que és curiós, o sigui, per exemple, el llibre Trajecte Final, que sempre s'ha reeditat i que s'ha llegit als instituts moltes vegades, són relats que de vegades són l'embrió i el germen de novel·les posteriors. No? Són relats que, si algú de vosaltres és aficionat al gènere i us agraden sèries com Black Mirror i tot això, hi podríem trobar el Black Mirror de fa uns anys, perquè són històries en aquesta mateixa línia, no? Que plantegen dilemes ètics, que plantegen dilemes morals, però des de posicions absolutament d'entreteniment, no? I que tenen aquesta lectura de plaer i d'entreteniment pur i dur que també li hem de demanar a la literatura, evidentment, no? Llegir ha de ser un plaer, no un avorriment. I aleshores, hi ha gent que ve del futur, hi ha extraterrestres, hi ha diverses civilitzacions que s'ajuden. És tot aquest tipus de literatura que en aquell moment era absolutament innovador. Esclar, algunes de les coses que ara es tracten allà, ara ja d'alguna manera les hem superat o ja les hem vist moltes vegades i s'han convertit en temes que nosaltres ja podem gairebé intuir, però en aquells moments no, en aquells moments era absolutament capdavanters. I hi ha algun dels relats que és molt bonic, per exemple, a mi m'agrada molt, moltíssim, dins de Trajecte Final, un relat que es titula El recessiu i que és la mateixa història que molts haureu vist la pel·lícula L'estrany cas, no sé si és estrany o no sé quina paraula, del Benjamin Button, que és aquella pel·lícula que va fer, crec que va ser el Brad Pitt, podria ser, sí, i que és una història de Scott Fitzgerald, l'autor del Gran Gatsby. Scott Fitzgerald va escriure una història sobre això, l'increïble cas de Benjamin Button, i Pedrolo va recollir la idea i la va escriure en aquest relat. Però jo crec que Pedrolo va molt més enllà i planteja filosòficament tota una sèrie de qüestions al voltant de la vida, al voltant de la gent que ens envolta, al voltant de l'amor, de com païm passar per la vida deixant enrere tota una sèrie de coses, perquè és clar, si tu ets un personatge que en lloc de fer-te vell et fa jove, tota la gent del teu voltant es va morint i tu et vas quedant sol. Pedrolo planteja, és un relat que a mi m'agrada molt, el regressiu. I aleshores, jo vull dir, aquest llibre, Trajecte Final, el podeu llegir el mecanoscrit, evidentment, perquè encara que Pedrolo digués que era una novel·la, que ell, si hagués sabut l'èxit que tenia, no l'hauria escrit, el cert és que és una bona novel·la i, a més, és una novel·la que situa el nom de Pedrolo a fora de les nostres fronteres, que està traduïda en moltíssimes llengües i que, per tant, és segurament, a banda de la plaça del Diamant, no, segurament és la novel·la més publicada i de les més llegides. Per tant, no només tenim un best-seller en la nostra història literària, sinó que tenim un long-seller. Un long-seller perquè vol dir que s'allarga com a best-seller a través del temps i passen anys i anys, generacions i generacions, i el continuem llegint. Jo diria que també és interessant que llegiu algunes de les obres, sobretot ara, que tots suposo que com a lectors i com a personatges i persones que sou booktubers, vull dir, sou gent molt informada, que mireu les notícies, que esteu al Twitter, que esteu a tot Instagram, a totes les xarxes i que per tant esteu empaltats d'informació tot el dia, crec que esteu preparats avui en dia per llegir algunes de les novel·les
ideològicament potents de Pedrolo. No us diré la tetralogia de la Terra Prohibida, com dic, que aquesta la recomano als adults, potser no, encara no, però en canvi, tal com us he dit, Acte de violència és una novel·la molt llegidora. També ho és Milions d'ampolles buides. I les dues les ha publicat Sembra Llibres amb unes edicions molt boniques i crec que valen molt la pena. Per què dic això? Doncs perquè constatareu amb aquestes novel·les aquesta dimensió de clàssic universal que jo defenso per a Pedrolo. Ell, com a manera, i potser amb això ja acabaré perquè em sembla que ja... Ell potser com a manera de defugir la censura, tampoc ho sabem del cert, però podria ser un dels seus recursos per defugir la censura, algunes de les seves novel·les no les situava en cap lloc explícit. Tothom veia que parlava d'aquí, i tothom veia que parlava dels franquistes, i tothom veia que parlava de Barcelona, però no ho deia, en cap moment no ho deia. Tampoc la situava en cap moment concret. Eren novel·les fora de l'espai, fora del temps. No només ho fa amb Acte de violència, ho fa també amb Hem posat les mans a la crònica, ho fa amb la seva gran novel·la, que crec que és la seva gran novel·la com a obra solta, que és Totes les bèsties de càrrega. Són novel·les fora de l'espai, fora del temps. Fins i tot els personatges tenen uns noms inventats que no ens remeten a res conegut i per tant també ens expulsen de la quotidianitat. I això ell ho feia una mica perquè la censura digués bueno, és que parla d'altres mons. Bueno, no sé si li funcionava, crec que no, però parla d'altres mons. Però què ha passat amb el temps? Ara ja fa 28 anys que Pedrolo és mort, fa 30, 40, 50, 60 anys que aquestes novel·les estan escrites. I ara resulta que el missatge que vehiculen és un missatge absolutament universal, que val per tots els règims totalitaris del món. Que un senyor que viu en un règim totalitari a l'altra banda del planeta, a l'hemisferi sud, les pot subscriure, que les pots fer seves perquè la repressió, la ràbia, la mentida, la injustícia, la tortura i tot això és igual a tots els règims totalitaris. I aleshores aquestes obres s'han convertit en clàssics. I jo crec que el jovent també heu de llegir aquests clàssics. I com que són obres no gaire llargues, amb un llenguatge molt entenedor, amb molt diàleg, per tant no hi ha uns paràgrafs allà farragosos, sinó que tot Pedrolo mai explica les coses, sempre ens les mostra. No ens les explica com ens feien els autors del segle XIX, que ens ho havien d'explicar tot perquè era un altre, el realisme, el naturalisme, havien d'explicar-nos fil per randa de tot el que passava. No, la literatura moderna, i Pedrolo és el capdavanter de l'experimentació i de la introducció de la literatura més moderna a Catalunya, el que fa és mostrar. I per tant no es fa gens feixuc de llegir. Jo també crec que aquestes dues novel·les són llegidores per al jovent. I també us diria que us deixeu assessorar per als professors, pels adults. Algunes d'aquestes novel·les està bé comentar-les amb algú que les hagi llegit, perquè amb la direcció d'un adult, amb la mirada d'un adult, us poden acabar d'aclarir certes coses. Però tot i això és igual. Jo he llegit novel·les com tots nosaltres, suposo, a mi a casa meva no em van posar mai cap pega i jo llegia el que caia a les meves mans. I sí que és cert que algunes coses no les vaig entendre del tot, o sí que és cert que algunes coses em van fer molt de mal. Jo vaig llegir a Sang Freda del Truman Capote molt joveneta i em va destruir, em va deixar cau. I què? Segurament la que està ara parlant aquí sense Sang Freda i l'altre, i el de més enllà i el de més enllà, seria una altra persona. Per tant, endavant. Penseu que Pedrolo és un dels grans autors de la literatura, de tota la nostra història literària, injustament tractat, poc conegut, que es mereix un paper primordial en la nostra història literària, del qual podria estar parlant molt més, només he explicat la punta de l'iceberg, però espero almenys amb aquesta xerrada haver-vos despertat mínimament les ganes d'acostar-vos-hi una mica més. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Funciona? Sí, eh? Hola? Sí. Moltes gràcies, Ana Maria Villalonga. Ara tenim una pausa per fer el cafè i a 11:45 tornem a reprendre amb la primera taula d'escriptors. Sí.
primer pensava que era més jugat.